Arriba un front fred a Catalunya que deixa alguns ruixats en tempesta, vent intens i algunes nevades. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Barcelona, on han tingut alguns intervals de núvols baixos a primera hora del matí, sobretot cap a punts de Collserola, i també aquestes boires matinals arreu de la capital catalana que s'han anat aixecant a poc i han donat pas a una jornada molt estable de cel radiant i amb el sol com a protagonista. Temperatures màximes suaus al voltant dels 17 graus. Podem veure també aquí el Vallès Oriental amb la presència d'aquestes bancs de boira i boirina en diferents punts, com vegem aquí a Cardedeu a primera hora del matí, que han deixat un ambient una mica més humit, una mica més carregat, i aquesta sortida del sol espectacular. Seguim amb aquestes imatges de Verges, on han tingut també una jornada molt estable, de temps ben estable, aquí amb aquestes boirines que s'han format a primera hora gràcies a l'absència de vent aquí al nord-est de Catalunya i també un cel ben destapat amb alguns intervals de núvols mitjans i núvols alts i novament han gaudit d'una jornada de temperatures de principis de primavera, amb màximes que han oscil·lat al voltant dels 18 graus a l'interior del Baix Empordà. Seguim amb aquestes imatges del Pirineu aquí de Camprodon, on podem veure que han tingut un cel ben estable, ben destapat, la presència d'aquest sol, una jornada perfecta per gaudir de les activitats a l'exterior, tot i que de cara a les pròximes hores l'arribada d'un front fred podria portar un canvi radical de temps, sobretot aquí al Pirineu amb més nevades. Ho vegem ara en el mapa isobàric, podem veure com ens arribarà aquest front fred que travessarà Catalunya d'oest cap a est i deixarà algunes precipitacions, sobretot en punts del Pirineu, amb aquestes nevades que poden acumular més de 30 centímetres en alguns punts i aquests ruixats que arribarien sobretot a la meitat oriental de Catalunya, que podrien anar acompanyats de tempestes i alguna calamarsada. De cara a la segona meitat del dissabte s'imposarà aquest vent del nord per la presència d'aquesta borrasca que situaria cap a punts de Còrsega i Sardenya i que injectaria aquest vent de nord intens que arribaria durant la segona meitat del dissabte i durant tot el diumenge, ventades de més de 100 km per hora que deixaran una situació perillosa al Pirineu. Podem veure el mapa de precipitacions com arribaran, sobretot de cara a la matinada i de cara al matí. Diferents punts de Catalunya serien més intenses i abundants cap a la meitat oriental, acumulats de més de 10 o 20 litres per metre quadrat, i aquestes nevades que serien força generoses arreu del Pirineu. Ja de cara a la pròxima setmana tancaríem l'aixeta dels ruixats gràcies a l'aproximació d'aquesta falca anticiclònica. Anem ara amb el mapa de símbols per demà dissabte. Serà una jornada força inestable, com comentàvem, per el pas d'aquest front fred que deixarà un canvi de temps radical respecte dels últims dies. Ho vegem, podem veure com durant la matinada el cel quedarà ben tapat arreu de Catalunya i de fet ja seria en aquest moment quan tindríem algunes precipitacions que arribarien en forma de nevades al Pirineu, tant al seu sector oriental com al seu sector occidental, aquestes nevades que començarien amb una cota d'uns 1.500 o 1.600 metres d'alçada i que anirien baixant a poc amb el pas de la jornada. Serien més abundants a la cara nord de la serralada, amb alguns acumulats que durant tot l'episodi, com comentàvem, podrien superar els 20 o 30 centímetres en alguns punts i que de fet podrien també saltar aquestes nevades cap a punts del vessant sud, on serien una mica menys abundants, i arribarien també amb algunes enfarinades cap a punts del Prepirineu occidental. Durant la matinada també no es descarten algunes gotellades en diferents punts en distribució irregular, en diferents punts de la meitat nord, especialment en punts del Prepirineu. Ja seria de cara al matí, quan una vegada ja hi passat aquesta línia frontal i vagi avançant per Catalunya, s'anirien obrint ràpidament algunes clarianes cap a la meitat occidental de Catalunya, on tindríem algunes estones de sol, on tindrem un temps més estable, sobretot aquí a la franja més occidental del territori, mentre que a la meitat oriental tindrem un temps més inestable, amb el cel ben tapat, ben ennuvolat, sobretot aquí a la franja costanera, i amb la presència d'algunes precipitacions que serien febles o moderades i que afectarien sobretot el quadrant nord-est de Catalunya durant aquesta primera meitat del dia, i també arribarien a diferents punts del litoral i prelitoral entre Girona i Barcelona, i també, sobretot en punts aquí del nord de Barcelona, es podrien formar ja algunes tempestes durant la primera meitat del dia. Ja seria de cara a la tarda quan es reactivarien aquestes precipitacions, ho farien en forma de ruixats en diferents punts de l'est de la Catalunya central, també litoral i prelitoral entre Barcelona i Girona, aquests ruixats que serien moderats o localment forts, atenció, podrien ser intensitats de precipitació més intenses, que podrien anar acompanyats d'alguna tempesta amb llamps i trons i sense descartar alguna calamarsada que podria arribar cap a punts del Vallès o cap al Penedès durant la segona meitat de la tarda. Destacar també aquestes nevades que podien arribar en punts del Montseny o les Guilleries durant la segona meitat de la jornada i que podien deixar entre 5 i 10 centímetres de neu aquí a les muntanyes del Vallès. Podem veure que les nevades també arribarien en diferents punts del Pirineu durant la tarda. Tindríem aquestes nevades intermitents que seguirien descarregant encara més flocs de neu, sobretot, com comentàvem, en la vessant nord, preferentment també en el sector occidental de la serralada, amb una cota que a poc aniria baixant i situaria al voltant dels 700 o 800 metres de forma momentània durant els moments de més intensitat de precipitació. Pel que fa al vent, podem veure com bufarà de forma intensa, sobretot cara a la segona meitat de la jornada, amb aquest vent de tramuntana que seria
fort en ràfegues de més de 80 o 90 km per hora aquí a l'Empordà i que aniria alterant progressivament la situació marítima i ja començaria a bufar també el vent aquí del nord al Pirineu, que aniria ja alterant una mica la situació a l'alta muntanya. Podem veure com també tindrem vent intens aquí al terç sud de Catalunya, al Camp de Tarragona, també cap a les Terres de l'Ebre, impuls de les serralades litorals i prelitorals, amb aquestes ventades que podien superar els 70 o 80 km per hora. Podem veure pel que fa a les temperatures com baixaran de forma notable en tot el territori, deixant un ambient de cru hivern, sobretot a la meitat oriental de Catalunya, on les màximes oscil·laran entre els 8 i els 14 graus i oferiran un ambient ben fred durant les hores centrals del dia. De fet, les mínimes s'assoliran de cara a la segona meitat de la jornada, ja arribada la mitjanit. Mercuris una mica més suaus aquí a la franja occidental de Catalunya, on es podrien podrien fregar a la quinzena de graus en punts de la Plana de Lleida. Anem ara amb els mapes de cara a diumenge. Podem veure com aquest temporal, aquest episodi inestable, s'allargarà pràcticament fins al migdia de diumenge, tot i que es limitarà aquí al Pirineu Occidental i al Pirineu Central, amb aquestes nevades que encara serien generoses i anirien descarregant aquí en punts de l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà, també la Vall d'Aran i punts dels cims ben orientats de la Cerdanya, amb aquestes nevades que seguirien acumulant i que amb una cota que començaria al voltant dels 700 o els 800 metres d'alçada i que aniria pujant progressivament fins a situar-se fins als 1.000 metres d'alçada de cara al migdia, quan les nevades ja anirien a menys. Situació ben alterada pel que fa al vent aquí al Pirineu, amb aquestes ventades que podien superar els 120 o fins i tot els 140 km per hora, que ens deixarien algunes estones de torb i una situació ben perillosa aquí al Pirineu. Aneu en compte si teníeu previst anar a la muntanya. Pel que fa a la resta del territori, tindrem un temps més estable amb el sol com a protagonista, un temps ja molt més estable respecte al dia de dissabte, únicament amb una monotonia meteorològica que únicament es veurà interrompuda per la presència d'alguns núvols estrats a primera hora del matí aquí a l'interior de Catalunya i alguns intervals de núvols mitjans o núvols alts que arribarien cap a les comarques de Girona, cap al nord de Barcelona, ja durant la segona meitat de la jornada. Pel que fa al vent de la resta del territori, podem veure com també seguirà bufant de forma molt intensa aquí a l'Empordà, aquestes ràfegues que podien superar els 80 o 90 km per hora i que deixaran un temporal marítim de pota negra. De fet, el Servei Meteorològic de Catalunya ja ha activat alguns avisos per estat de la mà amb les costes de l'Alt Empordà i el Baix Empordà. Pel que fa al vent aquí al terç sud de Catalunya, seguirà bufant amb força el vent de mestral, aquestes ventades que serien intenses aquí al Camp de Tarragona, també punts com el Parc Natural dels Ports, on es podien superar aquests 90 o 100 km per hora i que també aquest mestral seguirà bufant amb força a la resta de les comarques de Tarragona. Pel que fa a les temperatures, podem veure com pujaran una mica les màximes pujaran una mica respecte del dia de dissabte, amb aquestes màximes que es quedaran al voltant dels 16 o 17 graus en punts del litoral i peritoral entre Barcelona i Tarragona, on tindrem un ambient de principis de primavera, mentre que la resta del territori l'ambient quedarà una mica més fred, especialment a les comarques de Girona, on serà difícil superar la quinzena de graus. Tot això, les mínimes baixaran degut també a la que anirà minvant aquesta nuvolositat i ens quedaran les mínimes per sota dels 8 graus en tot el territori, inclosa la franja costanera, i destacar la presència d'aquestes glaçades que arribarien a diferents punts de l'interior i sobretot als pobles i ciutats de les valls del Pirineu. Seguim amb aquestes imatges dels mapes per la pròxima setmana. Podem veure com de cara a dilluns s'imposarà aquest temps anticiclònic, arribarà aquesta falca anticiclònica amb aire temperat en alçada i que ens garantirà almenys 2 jornades de molta estabilitat, amb el sol com a protagonista, únicament alguns intervals de núvols alts, sobretot a la meitat nord de Catalunya, que deixant aquest cel una mica emblanquinat o enterrenyinat, però sense risc de precipitacions. Destacar la formació d'algunes boires que serien més denses i més persistents, sobretot de cara a dimarts, aquí en punts de la Plana de Lleida cap a Ponent i en general un temps força estable en temperatures que aniran pujant progressivament, que es situaran en màximes d'entre 15 i 20 graus i que ja ens oferiran aquest ambient de principis de primavera. 2 jornades molt estables, perfectes per gaudir de les activitats a l'exterior. De cara a dimecres, començarem a notar els primers canvis degut a la formació d'una forta borrasca, d'un embossament d'aire fred que situaria entre les illes Açores i la península Ibèrica i que ja configuraria un vent del sud o del sud-est que arribaria aquí a Catalunya transportant masses d'aire marítimes que portarien un extra d'humitat i també anirien fent minvar les temperatures a poc a poc. També aquesta extra humitat permetria la formació de més nuvolositat, sobretot a la franja costanera, on el cel quedaria una mica més variable, mentre que a l'interior seguirem amb aquesta configuració, amb aquest règim de sol i boira i temps estable.
Ja de cara al dijous i el divendres s'anirà imposant a poc aquest augment de la nuvolositat, més estones de clarianes, menys estones de sol aquí a Catalunya i podem veure com de cara a divendres ja anirà augmentant significativament aquesta nuvolositat, fins i tot podem tenir algunes estones de cel tapat a la meitat nord de Catalunya. I atenció, perquè els mapes meteorològics ens indiquen la possible arribada d'un nou temporal de pluges, d'una llevantada de cara al pròxim cap de setmana per donar la benvinguda a la primavera astronòmica. Ho anirem seguint durant els pròxims dies. Acabam amb aquestes imatges de l'erupció d'un dels volcans més actius situat aquí a l'illa de Reunión i que ens deixen aquestes imatges espectaculars, aquestes fumarades, aquesta lava que podem veure com va desfilant dins l'illa, que ho ha fet durant aquestes últimes hores i com, a diferència d'altres vegades, està arribant pràcticament fins a la mà, on amb el contacte amb l'aigua es solidificaria i augmentaria la superfície d'aquesta illa de l'Índic. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.